2012 ja es va detectar un creixement i un impacte exponencial de l'esport a nivell social. Superat el boom de 2012, l'esport manté una clara tendència a l'alça. Actualment, 3 de cada 4 individus practiquen esport, ja sigui de forma ocasional o regular, en un promig de 6 hores i mitja a la setmana. En els darrers 4 anys, doncs, un 10% d'individus s'han incorporat a la pràctica esportiva i de cara als propers anys es preveu també un lleuger increment. L'augment d'esportistes actius, aquells que practiquen esport almenys 2 vegades a la setmana, ha estat global, malgrat s'ha fet notori principalment entre dones, joves i sèniors. Tot i que l'espai outdoor gratuït és on més es fa activitat física, molts d'ells també la realitzen a centres poliesportius indoor. Actualment, 4 de cada 10 esportistes declaren gastar més diners que fa uns anys enrere. Un 90% declara que gasta en material esportiu un promedi anual de 186 en 80 euros. La despesa mensual en activitat esportiva es pot desglossar de la següent manera. A més, la tecnologia és un altre element que està cada cop més integrat dins de la vida esportiva del practicant. Un 55% dels esportistes utilitzen algun dispositiu electrònic mentre fan esport. I un 47% utilitzen també alguna app durant l'activitat esportiva. S'utilitzen sobretot com a motivació per seguir progressant i millorar el rendiment. Podem dir que l'esport s'ha convertit en la màxima expressió del benestar físic i psíquic. Els esportistes declaren. Per un 80%, l'activitat física els permet trobar-se bé físicament i mentalment. És una qüestió de salut. Per una altra banda, l'esport és vist també com una via d'escapament i desconnexió. El 64% dels esportistes afirma que realitza esport per evadir-se i tenir temps per a un mateix. Davant d'aquest context, s'identifica que la pràctica esportiva està cada cop més integrada a les nostres vides i per això l'oferta del mercat de l'esport és cada cop més diversificada, especialitzada i personalitzada. L'esport es recordarà com una de les grans passions del segle XXI.